Bon dia a tothom. Sé que al final de la sala hi ha gent perquè feu molt bon olor de perfum d'infermera que es deia abans, com una qüestió higiènica de que una de les coses a tenir en compte a l'hora d'atendre els altres és també la pròpia cura. Com ha dit la Judit i la Sònia, els agraeixo moltíssim que avui pugui estar aquí compartint aquesta taula, perquè porta molts records i amb uns companys com els que hi ha de primer nivell. És la primera vegada que parlo com a experiència pròpia d'una trajectòria que no vull que sigui un tema de batalletes, perquè en 10 minuts no es tracta d'això, sinó sí que un testimoni personal del que ha representat l'atenció en salut mental des del punt de vista professional. Una brevíssima ressenya biogràfica. Tal dia com avui, fa 48 anys entrava a Sant Boi, de Llobregat. Em van deixar sortir al cap de poc temps. I dic això perquè entrar a Sant Boi de Llobregat fa 48 anys representava trobar-te allò que es deia un manicomi, no es deia encara ni hospital psiquiàtric, com després han vingut dient o denominant d'alguna manera, un hospital que tenia 1.700 malalts, el d'homes, el de dones 2.100, que a cada pavelló hi havia un mínim de 150 malalts i en el torn de nit hi havia un metge, una infermera i cuidadors. Aquests cuidadors eren gent, moltes vegades, que estaven a la presó model i com a alternativa no estar a la presó els deixaven anar a cuidar malalts mentals. És un punt de partida. Podíem haver començat més enrere la història o podíem haver començat més endavant, però que tinc el gust de poder estar jo aquí i fa 48 anys, com us deia, em semblava interessant començar amb aquesta referència. Ho dic perquè ara ens barallem, en bon sentit, a l'hora d'atribuir el concepte de salut mental, a veure què ens referim exactament, que si l'estigma, que si la dignitat, que si la prevenció, que si les persones vulnerables, que si el risc de no sé què, de no sé quantos. Partim d'una època, d'unes èpoques, d'una història, en definitiva, de que la dignitat amb l'atenció a les persones amb problemes de salut mental fa molts anys que no hi és. I fa relativament poc temps, des del punt de vista històric, de que algú, des de la seva professió, des de la societat, des de la política, des de la pròpia experiència personal, etc., ha intentat anar avançant en aquest sentit. Curiositats, als pavellons, hi havia el pavelló d'oligofrènics, es deia així, pavelló dels oligos, ara en diem discapacitats intel·lectuals. El primer treball que vàrem fer, com a de pràctiques de tercer curs d'ATS de l'època, va consistir en la lectura de 100 històries clíniques. Quan diríeu que vam estar per repassar 100 històries clíniques? Una setmana. Perquè generalment els seguiments es feien cada 5 anys. O sigui, una persona ingressava a l'hospital psiquiàtric i al cap de 5 anys veies una notació dient no hi ha canvi, segueix igual. Això era tota l'atenció que hi havia com a experiències del que era una no assistència. I com us dic, al torn de nit hi havia un metge, un infermer, en aquest cas un frare de Sant Joan de Déu, perquè és un hospital que depèn d'una ordre religiosa, i aquest tipus de cuidadors. Clar, quan veus això i quan veus que ara a la comarca d'Osona, només per posar una dada, hi ha pràcticament 200 professionals dedicats a la salut mental, amb on li agafa un mareig molt agradable de veure que entre tots i totes hem set capaços d'anar posant aquestes coses al seu lloc. Hi ha un fet determinant en la història que és als anys 80, quan es decreta la Llei General de Sanitat, el ministre Lluch, assassinat per ETA, en la qual diu que la salut mental ha de tenir la mateixa categoria de tracte que el que és la resta d'especialitats, la resta de camps d'atenció a la salut. Això és un fet determinant d'homologar l'atenció a la salut mental a el que és altres atencions de salut més generalistes. El que ha canviat en tot aquest temps és, evidentment, la nostra visió professional de ser merament uns vigilants, pràcticament, és el que se'ns demanava en aquella època. Jo crec que hem passat, des del punt de vista de l'art del cuidar, a atendre la persona en tota la seva dimensió.
Jo crec que som dels primers com a especialitat. Jo vaig fer infermeria per fer salut mental. Vaig fer 2 anys de pràctiques obligatòries, 1 any de pràctiques voluntàries i 1 any de pràctiques de tercer curs d'ATS, com us he dit. Per tant, la formació va ser durant 4 anys. 2 anys per voluntat pròpia, perquè m'interessava això. Sempre m'havia interessat treballar per el que jo considero la part més noble de la persona, que és la seva ment i els seus sentiments. I això altres branques de la professió no m'ho donava tan dignes, per suposar, com una altra, però per tant és una qüestió vocacional. D'aquí ve que hagi estat el primer en moltes coses, perquè més que ser el primer era l'únic. I per tant, forçosament havia de ser el primer, tant a l'hora de muntar la Societat Espanyola d'Infermeria en Salut Mental, com a l'hora de fundar la Societat Catalana d'Infermeria en Salut Mental, col·legis professionals, etc. Tot això és gust de poder-ho explicar quan veus que aquesta taula fa 48 anys no hagués estat possible. Tota l'aproximació que nosaltres teníem al malalt començava a les 7 del matí fent el que ara se'n diu higiene personal, que bàsicament consistia en època d'estiu, hivern no era tan dur, que els trèiem del pavelló al pati, agafàvem una manguera i els ruixàvem a tots, perquè la majoria havien, diguem-ne, tingut incontinència durant la nit, etc. Això es considerava la higiene personal sistematitzada. I quan vèiem un malalt és perquè ens el portaven a classe com un cas significatiu i l'acribillàvem a preguntes de quina era la seva situació. O sigui, ens venien a ensenyar disfuncions que després en la teoria, vosaltres algunes heu après i si no aneu aprenent, ens havien explicat, te les ensenyaven in situ, en el cas concret, prescindint absolutament, diguem-ne, de la voluntat d'aquella persona. Tant no és que fos estigma, era que teníem un magatzem de malalts per atendre. Quan dic això, ho dic per traslladar-ho ja en el moment present, perquè el tallaran d'aquí pocs moments, que és el que toca. Hem avançat gaire. Un estudiós diria que sí, formalment, des d'un punt de vista legal, des d'un punt de vista... Però hi ha la pregunta que em faig en aquests moments, quan tots sabeu que a nivell de mitjans de comunicació ens qüestionem, s'ha posat de moda, no? Bàsicament, l'intent de suïcidi dels adolescents, el malestar emocional, o sigui, hem anat trobant nous termes. La pregunta que jo em segueixo fent després d'aquesta trajectòria de gairebé 50 anys és dir si la societat està preparada per treballar bé amb salut mental. No només per atendre disfuncions de la ment, que això des del punt de vista de l'avenç de les neurociències és evident que hi ha coneixements nous a aplicar, des del punt de vista dels tractaments, també tant farmacològics com psicològics, però la societat com a tal entén que una persona amb una dificultat en salut mental en un moment determinat de la vida, que una cosa és ser malalt i l'altra és una cosa és tenir una malaltia i l'altra és ser una persona malalta. I aquesta és on nosaltres com a professió jo crec que hem aportat més en el temps. Sota el lema de més enllà de la malaltia hem set capaços de veure la globalitat de la persona. Per tant, una persona que no té per què estar negada en els seus drets civils, per exemple, no té per què estar negada en els seus drets culturals, no té per què no poder gaudir o patir, depèn de com s'ho munti, de relacions emocionals lliures, etc. Jo la pregunta que em faig en aquests moments, i ja us la respondré perquè és el que em preocupa més ara per ara, és dir, l'avenç en la qualificació de l'assistència a la persona malalta segur que ha avançat i seguirà avançant, la tecnologia, la recerca, l'inquietud, etc. Però crec que no hem avançat en la consideració humanística de la persona. Els que venim de formacions dinàmiques, de base psicoanalítica, perquè una cosa és el que estudies a la facultat i el que et puguis espavilar i després els estudis que tu puguis anar fent, seguim considerant que el subjecte, la persona, el jo, és una persona no preparada encara per fer front a les exigències de la societat. L'individu està massa sol enfront de la societat. Trobem a faltar moltes estructures intermitges entre el patiment personal, el patiment individual i el que és el conjunt de la societat. Jo havia participat de moviments que es deien antipsiquiàtrics, m'està marcant el temps ja, és la funció que ha de fer una bona infermera, marcar el tempo del que s'enrotlla massa.
En el debat hi haurà ocasió de parlar-ho, però en tot cas ja em posiciono amb aquesta distància que dic, constato i que m'agradaria veure superada. Un graó d'aquesta superació és que avui, amb persones que hem tingut relació professional, com els que estem aquí a la taula, avui ens trobem com a persones aquí per poder discutir amb vosaltres, aprofundir i aprendre tots junts. Moltes gràcies.